Avui us ensenyaré com funciona Google Classroom. Per començar, anirem al nostre correu electrònic, anirem a les aplicacions de Google i aquí trobarem l'enllaç cap a Google Classroom. Quan entreu, si no ho feu servir mai, ho tindreu tot en blanc, i no hi haurà res. Aquí és per crear una classe, cliqueu. Si fóssiu alumnes, li donaríeu a entrar a una classe amb el codi que us donés el tutor i si sou mestres, doncs li donaríem a crear una classe. Aquí posaríem el títol de la classe, que en aquest cas posaríem espai de proves. Aquí podríeu ficar la secció o l'assignatura, depenent si voleu fer una classe per cada assignatura. Li donem a crear i ja tindríem la classe creada. Aquí podeu seleccionar un tema dels que us dona. Podeu canviar la fotografia o també podríeu penjar una foto que tinguéssiu a l'ordinador. Aquí podríeu penjar la foto. Aquesta part que s'obre ara mateix seria com el mur del Classroom. Llavors aquí tothom pot escriure i tots els nens que estiguin dintre i els mestres ho podrien llegir. Aquí a l'alumne li sortiria les tasques que té pendents per fer i si no en té cap doncs no li posaria res. Aquí teniu les pestanyes. Aquest seria el tauler d'activitat, que és això on estem ara. Treball de classe, que és on nosaltres penjarem les tasques. Persones, aquí podríem afegir els correus electrònics de més mestres i aquí afegiríem els correus electrònics dels alumnes. Hi ha dues maneres d'afegir a l'alumne. Una manera és estant aquí a persones, alumnes, escriviu aquí els correus electrònics de tots els vostres alumnes i els convideu. Llavors els arribarà un correu electrònic on només hauran de donar-li a acceptar i es col·locaran a dintre. L'altra manera seria, si us fixeu a tauler d'activitats, codi de la classe. Copiaríeu aquest codi, li podeu enviar per correu electrònic i ells, a través del seu Google Classroom, anirien aquí, entrarien aquí, com hem fet abans, i en donar-li a l'espai de més, anirien aquí i li donarien a entra en una classe, en el cas dels alumnes. Un cop ja tenim els alumnes i els mestres, anem a veure com funciona i com crearem les tasques. Hi ha dues opcions, o podeu fer un Classroom per cada assignatura o podem crear, aquí classificar les assignatures per temes. Com ho fem? Anirem a crear, aquí trobareu tema i posarem les àrees. Per exemple, matemàtiques, i aniríem fent així totes les assignatures o totes les àrees que vulgueu. D'acord? Un cop ja tenim creats els temes, ara anem a veure com es crea una tasca. Aniríem a crear, tasca, i aquí posaríeu el títol de la tasca. Per exemple, anem a posar càlcul mental. Aquí podríeu fer una explicació, no és obligatori omplir-ho, podríeu fer una explicació de la tasca que li esteu enviant i aquí afegeix, podríem enllaçar o bé un enllaç d'una pàgina web de càlcul mental o bé un fitxer que tinguem a l'ordinador o bé un vídeo de YouTube, per exemple, de les taules de multiplicar o bé algun arxiu que tingueu dintre del vostre Google Drive que el vulgueu compartir amb ells. Com seria un Google Drive? Li dono Google Drive, s'obriria el que vosaltres teniu al vostre Drive, aniria a la meva unitat on tinc totes les meves carpetes i buscaria un arxiu que ara me l'inventaré. Triaré aquest mateix. Li dono a insereix i veieu, aquí ja s'ha ficat a l'arxiu que voleu que us ompli. Quan heu pujat el fitxer, s'us posarà aquí i aquí teniu una opció molt interessant.
Els alumnes poden veure el fitxer, els alumnes poden editar el fitxer, crea una còpia per cada alumne. Què vol dir crear una còpia per cada alumne? Imagineu-vos que li esteu enviant un fitxer de Word i voleu que l'alumne ompli les preguntes que heu posat a dintre, per exemple, o les operacions que hi ha a dintre d'aquest arxiu. Doncs llavors hauríeu de fer crear una còpia per cada alumne, perquè com que és un document compartit, si enviem només un fitxer, tots entraran a editar el mateix. Llavors, li diríem crea una còpia per cada alumne i d'aquesta manera cadascú rebria una còpia. D'acord? Llavors, cadascú ompliria el seu. Aquí a la dreta teniu el nom de la classe, per exemple, si vosaltres tinguéssiu A i B, per exemple, esteu fent classe a 5è A i a 5è B, doncs podríeu marcar 5è A i 5è B, de forma que la tasca no l'heu d'estar copiant d'un lloc a l'altre, sinó que aquí ja la manaríeu a les diferents classes. Sobretot això és útil pels especialistes. Aquí, ara mateix, com no tinc alumnes assignats, fica tots els alumnes, però quan ja tinguéssiu dintre del Classroom els alumnes, us deixaria triar a quins alumnes li voleu enviar la tasca o a tots els alumnes. Aquí decidiu la puntuació d'aquesta fitxa o també ho podeu deixar sense nota. Si deixeu sense nota, quan els alumnes us entreguin la feina, simplement posarà feina lliurada, no posarà la nota. Si decidiu posar la nota, podeu posar, si és de 0 a 10, doncs de 0 a 10. Això ho decidiu com vulgueu. La data de venciment, doncs jo els hi deixo una setmana. I aquí el tema. Això és important perquè s'ordeni cada tasca amb la seva assignatura. Com aquestes de mates, obro i la fico dintre del tema de matemàtiques. Aquí tindríem una rúbrica, si voleu crear rúbriques, perquè o reutilitzar alguna rúbrica que tingueu creada. Però bueno, això és un altre tema que ja explicarem un altre dia. Quan ja ho tenim tot preparat i tot omplert, decidim si voleu crear la tasca ara mateix o si el que vull és programar-la. Us explico primer la de desar com a esborrany. Si la deso com a esborrany, veieu que ara s'està guardant, em quedarà així de color gris, de forma que els alumnes no poden accedir ni la poden veure, fins que jo li digui publica. Llavors vaig a editar. Si jo ara li dic crear una tasca, si apreto aquí, es publicaria i els alumnes la podrien veure. Però imagineu-vos que l'estic preparant per demà a la tarda. Doncs vaig a programar-la. Programa. I li dic que vull que estigui publicada doncs, avui a les 5. I la programo. I això vol dir que aquesta tasca ara no la poden veure, però a partir de les 5 de la tarda s'activarà i els hi arribarà un correu electrònic conforme han de fer aquesta tasca. D'acord? Aquí teniu més tipus de tasques. Tasca amb test. Us ho explicaré un altre dia perquè us hauré d'explicar com funcionen els formularis de Google, però tasca amb test vol dir que vosaltres afegiu aquí un formulari de Google on ells us respondrien a la tasca que fan. I aquella nota que traguessin del formulari s'us adjuntaria en aquesta tasca. D'acord? Això un altre dia en parlarem. La pregunta seria una tasca si heu de fer alguna pregunta als vostres alumnes i aquí tindríeu una resposta breu o elecció múltiple. És a dir, per exemple, podeu preguntar, us ha semblat fàcil la tasca de mates, vale? Aquí faríem les instruccions del que voleu explicar i aquí podríem fer l'opció sí o no i aquí podem posar altres per si volen escriure, d'acord? Llavors aquí faríem el mateix. Matemàtiques, la data de venciment si voleu posar-la, si entregueu amb nota o no, posaré sense nota, a tots els alumnes o només els que necessiteu i li doneu a pregunta. D'acord? I aquí us ha semblat fàcil la tasca de mates? Ells rebran aquesta pregunta i fàcilment us la contestaran. Ells us posaran aquí la resposta i us arribarà a vosaltres com a tasca entregada, d'acord? Quan hagin contestat. Després aquí teniu
Material. El material serveix per posar aquell contingut que no sigui que els nens hagin de contestar, és a dir, pàgines de consulta, fitxes de consulta, per consultar el tema que s'està treballant de matemàtiques. Si, per exemple, estem fent les multiplicacions, doncs aquí podem afegir una explicació de multiplicacions o un vídeo o el que sigui. Aquí us deixa classificar-ho, evidentment, el tema de matemàtiques, a quins alumnes li voleu fer arribar, veieu, i ja no us deixa fer res més, ni data d'entrega ni res, perquè aquesta tasca no s'entregaria. D'acord? Simplement seria material de consulta que tindrien dintre de matemàtiques. Li posaríeu el mateix títol, en el cas de que sigui multiplicacions al tema que treballeu, posaríem multiplicacions i la tasca també li posaríeu el mateix títol perquè sàpiguen que van juntes. D'acord? Ara mirarem les feines que nosaltres enviem amb el Canva, l'enllaç que enviem, per exemple, vaig a fer la de castellà, l'enllaç que el mateix que posem aquí seria anar aquí, crear, tasca, llavors aquí hi ha l'enllaç i afegiríem el mateix enllaç que afegim al Canva i ja ho tindríem aquí muntat. Posaríem el títol, en aquest cas és castellà, aquí afegiríem l'explicació que fos. Aquí, com que és castellà i no està creat el tema, el vaig a crear. Data de venciment, posaríem la setmana que ve, sense nota i tots els alumnes. Us hi fixeu, he afegit un alumne de prova. Llavors, si tingués 25 alumnes o més, aquí podria marcar i desmarcar per qui és. En aquest cas, clar, he de marcar tots perquè només n'hi ha un. Però si tinguéssim més, marcaríeu a quins alumnes li voleu enviar o a tots. D'acord? I creu la tasca. Ara veureu com ho veuria l'alumne. L'alumne, en el seu correu, li arribarà la tasca que s'ha publicat. Com ho veurà l'alumne? L'alumne entrarà aquí, mostra la tasca i veurà com ho té aquí. Veurà el seu treball que té assignat. D'acord? Aquí pots fer algun comentari que ens arribaria a nosaltres. Aquí sí que seria de forma privada. Li donaria aquí i podria veure la tasca que ha de fer. Faria la tasca que ha de fer. Quan la tingués feta, imagineu-vos que ha d'omplir-la aquí mateix, i llavors quan la tingués feta, com és del Drive, ja automàticament es desharia i marcaria la tasca com a feta. Quan la marca com a feta, a mi, com a mestre, m'arribarà una notificació també al meu correu, que després ja veurem si les voleu desactivar com es fa. Aniria dintre de la tasca i veieu, me posa, l'ha entregat una persona. Doncs aquí us sortiria les persones que l'han entregat i les persones que encara no l'han entregat. Aquí us surt una carpeta. Aquesta carpeta és molt interessant. Aquí sortiria qui me l'ha entregat i qui no me l'ha entregat. Aquí, aquesta carpeta serviria per si ells han de pujar un arxiu. Aquí, en aquesta carpeta, ara no funcionarà perquè la feina que he enviat és un enllaç. Llavors no funciona. Però si fos un arxiu de Word o d'un PDF o el que sigui que ens hagin d'entregar, en aquesta carpeta, quan l'obriu, us sortiria totes les feines que han fet aquest grup d'aquesta tasca. Un cop jo he revisat la feina que m'ha enviat, conforme me l'ha enviat, clico aquí i li dic a torna. Sortirà això, l'alumne rebrà una notificació i podrà consultar les notes que hagis posat. En aquest, com que aquí hem posat sense nota, només li posarà que l'ha lliurat i aquí li podeu fer un comentari. Doncs, tasca feta o el comentari que faci falta, de forma que ja feu automàticament el retorn de la tasca. Fiqueu tornar i ara s'us posarà a tornades. Llavors, hi haurà dos grups. Hi haurà el grup dels alumnes que encara no han entregat la feina, el grup dels alumnes que ja l'han entregat i ja l'heu revisat i un altre grup dels alumnes que l'han entregat però encara no heu revisat.